En Trufeta qui és? Rubén. És en Rubén? Sí. Hòstia. Agafa el cotxe. Agafa el cotxe? Mira, mira. Hòstia puta! It was at this moment that he knew. He fucked up. Retard! Hello darkness, my old friend. Algú em vingui a rescatar. Que tio és retard. Tio, m'has fotut un bite, tio, no sé per què. Què collons? M'has distret, tio. Algú em vingui a rescatar.